La primera és considerar en primer terme l'infant, és a dir, abans de difondre una informació cal valorar els riscos que pot comportar per l'infant, això és un tema cabdal, i també pel seu entorn, l'infant i el seu entorn, perquè moltes vegades també, si afectes el seu entorn, afectes l'infant. Protegir el dret a la intimitat de l'infant, aquest és un tema en què el CAC hi té moltes recomanacions en diferents tipus, també el Codi Deontològic del Col·legi de Periodistes. En aquest cas, aquí el que recorda és un mandat legal, perquè ja ho diuen les lleis que no es pot aportar informació personal, familiar o escolar, veu o imatges que permetin de forma directa o indirecta la identificació d'infants víctimes de maltractaments. I en els supòsits en què tant la víctima com la persona agressora siguin menors d'edat, cal tenir en compte la vulnerabilitat i el dret a la intimitat d'ambdós, tant de la víctima com de l'agressor. En aquest cas, si són menors d'edat, això és una cosa també que cal tenir present i no sempre es compleix. Per això les imatges han de ser impersonals, com ara plans generals, i que no facilitin la identificació dels llocs dels fets, perquè a vegades ensenyant la casa, ensenyant el lloc, pots donar pots acabar identificant la persona, no? O de persones a qui puguin relacionar-s'hi. Estem masses vegades, veiem com el pare o la mare d'un infant que ha patit un maltractament, del tipus que sigui, se'l posa davant les càmeres. És evident que per l'entorn d'aquell infant està identificat l'infant en un cas d'abús sexual o de qualsevol tipus de maltractaments. No discriminar l'infant maltractat. Això és en el sentit que cal evitar l'estigmatització de l'infant maltractat i, a més, tenint en compte que l'abús es pot donar en qualsevol context, que no és fruit d'uns contextos determinats, i es pot donar i es dona en qualsevol context, no? I, per tant, és molt important no establir relacions de causa-efecte entre els fets i les circumstàncies familiars, culturals o socials dels infants víctimes de violència. Ho dic de manera resumida, cada un ho especifica, dic algunes coses, allò que són poder, que poden donar més idea de què consisteixen aquestes recomanacions. Una quarta recomanació és recórrer a fonts d'informació expertes. Aquesta és una recomanació que fem amb moltes coses, no? Amb violència masclista, que tenim aquí la presidenta de l'Institut Català de les Dones, que també, com s'ha dit abans, ha col·laborat a l'Institut en el grup de treball que ha fet el manual, i això és un tema important. L'Institut Català de les Dones, amb el tema precisament de gènere, té una base d'expertes a disposició dels professionals, però hi ha experts i persones especialitzades o institucions. Per què? Doncs perquè això el que contribueix és a un debat social del problema i a no caure en sensacionalisme, sinó anar realment al debat social necessari per a la prevenció, que en definitiva és el que tots desitgem en aquest tema. Una cinquena, que és emprar un llenguatge normalitzador. Aquí hem tingut moltes reflexions en el grup de treball sobre el tema infant, adolescent, nen, nena. Això està clar, tothom estem d'acord, no? Però, o noi i noia, quan tractem d'adolescents, i de fugir d'utilitzar la paraula menor. Tot i que la paraula menor està a les lleis en molts casos, parlem del menor, i és molt difícil que això no se'ns escapi. Però, en tot cas, hem d'anar intentant millorar el llenguatge. Per què? Perquè el tema menor significa no deixar de tenir una minorització, no? de la persona, i en definitiva és una persona amb tots els drets i deures, o encara més, perquè té encara el dret a la protecció, no? I en aquest sentit encara més. En tot cas, diem, bueno, quan volem parlar de menor, diem persona menor d'edat. Aquest és un tema que poder no, és per anar també introduint una mica això de que els infants són subjectes de drets i deures des del moment que neixen. I per tant no podem utilitzar res que d'alguna manera rebaixi la seva importància o els seus drets, no? Hi ha un tema, per exemple, que és clar que amb infants que es troben en un procés judicial és recomanable fer servir un llenguatge inclusiu, sense qualificatius negatius com delinqüents,
o sobrenoms que poden, a vegades sobrenoms que se'ls hi posen, que poden portar a l'explotació mediàtica i contribuir a prejutjar-los. Això és un tema molt important. Això passa amb tothom. No hauríem de prejutjar ningú fins que no hi ha una sentència. És evident, no? Però amb els infants és molt més obligat, perquè estem afectant també el seu desenvolupament en un moment en què la seva personalitat està encara en construcció. Quan parlem de fets o circumstàncies que tant la víctima com la presumpta persona agressora tenen dret a superar, s'ha de tenir en compte que estem parlant d'això, que hi ha dret a superar. Tant la víctima té dret a superar la situació com la persona agressora té dret a superar en el futur la situació. No? I també que cal tenir en compte que el que dèiem abans també que és un maltractament en l'utilització d'infants per a la prostitució o d'adolescents per a la prostitució. No? Cal tenir en compte que els infants no es prostitueixen voluntàriament. Per tant, perquè sempre som prostituïts per un adult. No? I per aquest motiu, en aquest cas, s'hauria d'evitar sempre expressions com prostitució infantil o clients de la prostitució infantil, ja que els infants o adolescents als quals en referim són en realitat víctimes de l'explotació sexual, però ells són víctimes, o elles majoritàriament són víctimes d'explotació sexual. Una sisena que és evitar la justificació social de la violència contra els infants, evitar la difusió de manifestacions que puguin justificar qualsevol forma de violència exercida contra els infants, tant a les seves informacions com a opinions expressades per l'audiència. Aquí entrem també en el tema a vegades de SMS o tal, que cal tenir molta cura en aquest sentit, com també que cal evitar exemples que puguin... no es pot justificar l'agressió física o verbal per imposar la disciplina o l'ús de la força per solucionar conflictes entre iguals. Una setena, que és contextualitzar la informació i col·laborar en la prevenció, contribuir a la sensibilització, donar informacions referents a les polítiques públiques i a les iniciatives que promouen els drets de la infància, dades estadístiques que permeten dimensionar el problema social, i que sovint es tracta el tema com un fet puntual, però és un problema social. Tots aquests maltractaments ho són, no? I divulgar el número d'Infància Respon i el telèfon europeu d'ajuda a la infància, que també es posen en el manual, el 900-300-777, i el telèfon europeu, que és el 116-111. Fer visible que la violència masclista també afecta els infants, aquesta és una altra d'allò, i per tant que els infants són víctimes i convé tenir-ho en compte a l'hora de fer visibles els efectes de la violència masclista, tractar amb respecte al dolor de la víctima, no difondre imatges o presentar testimonis que puguin provocar patiment, però si en canvi donar veu, això és un tema interessant, que és donar veu a les persones que hagin superat una situació de maltractament, per tal que expliquin la seva història, sempre i quan ho facin voluntàriament i sense cap tipus de pressió, i es tracti el tema amb rigor i sensibilitat. Per què? Perquè es vegi, i també aquelles persones que han mostrat la seva pròpia capacitat de superar-ho, de resiliència, doncs, que puguin veure, donar la idea de què es pot sortir d'aquestes situacions des de la veu de la víctima, però fer-ho bé i fer-ho, doncs, com dèiem, amb rigor. No s'ha de recórrer a la participació a programes d'infants i adolescents immersos en situacions sensibles o traumàtiques. Això és un maltractament a l'infant, si se li fa això. I tampoc als adults que s'hi refereixen. Aquest és un altre tema important. I en aquest sentit, doncs, hi ha recomanacions també, hi ha els codis deontològics que parlen especialment del que és també la utilització i la participació d'infants a mitjans de en programes, en teleporqueria i aquest tipus de programes. Defugir de l'espectacularització en el cas d'aquests temes, això sempre, és a dir, però s'ha de fer sempre en tot el casos de tragèdies personals o tragèdia per a una persona o d'un cas d'agressió, però en tot cas, en el cas dels infants i adolescents, això és encara més necessari i més recomanable, doncs, que no s'exhibeixin imatges que no aporten valor informatiu als fets o que no es recreï la informació en reconstruccions fictícies de successos que encara no han estat provats,
Igualment convé no donar protagonisme a testimonis propers a les persones agressores o a les víctimes o intervencions a plató que puguin contribuir a fer judicis paral·lels o la sobreatenció mediàtica. I això, fixeu-vos que això que estic dient, malauradament, no es compleix en moltes ocasions. L'exemple, el cas de la nena de Galícia que va morir, que va ser assassinada, no? Tot això, intervencions a plató, judicis paral·lels, recreació amb testimonis, va ser realment espectacular, no? I això és una espectacularització i una utilització clara d'un fet tan horrorós com aquest, no? Es recomana excloure els fets nerviosos de les notícies que fan referència doncs, a situacions especialment sensibles, la violència, els abusos sexuals, la pederàstia, treure aquesta morbositat, que no vol dir no posar de manifest que hi ha un problema i que aquest problema l'hem de superar i que és problema de tots i que tots estem cridats a superar això, no? I tenir molta cura, sobretot en l'exhibició de material audiovisual que es pot trobar a internet. Una cosa també és el que es troba a internet, i l'altra és que mitjans de comunicació reprodueixin i per tant amplifiquin la divulgació de material trobat a internet que si és necessari utilitzar s'ha d'editar, s'ha de tenir en compte totes aquestes recomanacions a l'hora de treure aquest material. No es pot treure un material sense més que pot doncs, vulnerar tots aquests preceptes que dèiem. Poso un exemple de la imatge de les, que va sortir d'internet d'aquesta baralla, aquesta agressió, de fet, entre dues noies de 14 anys. Una noia de 14 anys que va agredir una altra noia de 14 anys. No? El fet de que s'identifiqui el lloc, que se surti el nom de la noia víctima o de la noia agressora, és igual, que se sentin veus, tot això va en contra de tot el que estem dient, inclús del que la pròpia llei diu, perquè la llei diu que això no es pot fer, que s'ha de preservar la intimitat tant de la persona menor d'edat víctima com de la persona, com deia, menor d'edat agressora. I per tant, tenir en compte doncs, que es poden utilitzar altres recursos gràfics, com l'animació, la infografia, i que hi ha altres moltes maneres de donar una informació, de posar sobre la taula temes que són importants, però sense vulnerar els drets de les persones, dels infants i en aquest cas les adolescents. Promoure la formació, això em feia també referència a l'Alícia, les empreses de mitjans de comunicació haurien de tenir, sempre han de promoure la formació dels professionals, però en els casos de la infància i l'adolescència, de tots aquells continguts relacionats amb la infància i l'adolescència, és encara més necessària aquesta formació i també en l'àmbit acadèmic, evidentment, en la preparació dels futurs periodistes.